Pues és un dia per a més enllà de la festa reivindicar un canvi radical en les polítiques que pateix este país. És es un dia per a plantar-li cara a la falàcia, a la mentira oficial que afirma que tot va millor i que ha començat la recuperació. No i mai sobre la base de destruir drets dels treballadors. Això no es pot admetre de cap manera com una notícia afortunada. però tant, la reforma laboral que explica el que ens està passant ha sigut una verdadera catàstrofe per a províncies com la nostra. Una catàstrofe contra la dignitat de les condicions de treball de moltíssimes persones. A Castelló, a més, la tur juvenil és dels més grans d'Espanya. 14.000 persones que ho escolten clarament han marxat ja d'esta província. No hi ha polítiques per a reindustrialitzar-la i canviar el model productiu, que és el que caldria fer, al contrari. No? Per tant, jo crec que també és el moment de reconèixer i saludar la tasca i el compromís dels sindicats de classe en un dia com avui.